Hola, soc Elina Norandi, soc historiadora, crítica d'art i comissària d'exposicions. El Museu d'Art de Girona m'ha demanat que preparés uns comentaris d'algunes obres de les sales del segle XIX i XX. Seran comentaris en clau de dona, és a dir, a través d'aquestes pintures parlarem de la història de les dones durant aquesta època. Comencem comentant aquesta primera obra de l'artista Jaume Pons Martí, una obra que es diu El cafè de la Vila, de la plaça de la Vila de Girona i que està datada l'any 1877. És una pintura que la podríem incloure en el que diríem que podria ser un subgènere pictòric, el de les tertúlies de cafè. És un gènere que es va posar molt de moda a finals del segle XIX, començaments del segle XX, perquè comença realment aquest costum de que els senyors intel·lectuals, els senyors artistes es reunien en cafès per intercanviar idees i per posar-se al dia de les notícies del moment. El que veiem aquí és l'interior de la cafeteria amb tot un seguit de senyors, alguns d'ells els podem identificar com a militars i la resta podríem dir clarament, sense por a equivocar-nos, que es tractaria de senyors burgesos. Estan vestits com vestien en aquell moment aquests senyors, amb un vestit fosc, amb barrets de copa alta. Veiem, per tant, que és un ambient absolutament masculí. Totalment masculí, perquè només hi ha una dona aquí, que és una noia que està darrere de la barra. D'ella ens ocuparem d'aquí a una estona. Abans comencem a parlar d'aquests senyors que tenien realment, com hem dit abans, aquest costum. Sortien de les empreses, de les oficines, del banc i es trobàvem amb els senyors de la seva mateixa classe social, amb unes vivències del mateix context, i es trobaven aquí per a conversar, per a xerrar i, com dèiem abans, intercanviar idees, posar-se al dia del que passava. No es veia bé, finals del segle XIX, començament del XX, que les dones poguessin seure a una taula d'aquestes de tertúlia. Encara ens queden uns anys perquè comencessin a veure això i seria sobretot primer en ciutats com a París. Per què passava això? Doncs perquè el segle XIX és un segle resultat de dues grans revolucions, la francesa i la industrial. En aquest segle s'estableix i s'aferma la societat burgesa capitalista. Aquesta societat burgesa capitalista va portar a terme una diferència molt accentuada en dues esferes absolutament dicotòmiques. L'esfera, com la que veiem aquí, masculina, que era l'esfera pública i productiva, i l'esfera privada, que era una esfera femenina i reproductiva. Per a parlar d'aquesta esfera, d'aquesta segona esfera, l'esfera femenina, tenim aquí aquesta obra, també en el Museu d'Art de Girona, una obra atribuïda al taller Masriera, on tenim un grup de joves en el saló de la seva llar. Aquests senyors burgesos, quan tornaven després de la tertúlia a casa, el que es trobaven era la casa impecable, els nens ja havien sopat i estaven al llit, i el que es trobaven era la seva dona preciosament vestida que les estava esperant. Aquestes senyores que estaven a la llar esperant els seus marits, en estudis feministes les hem anomenat l'àngel de la llar. Eren dones burgeses que havien estat educades per romandre en aquesta esfera. I elles, a la seva vegada, havien també, després d'estar en aquesta esfera, educant les seves criatures. Els fills, perquè en un moment donat entressin a l'esfera pública i continuessin la feina del pare i continuessin gestionant el seu patrimoni. Les nenes perquè trobessin el millor marit possible.
El millor marit possible significava el més ric. Què feien aquestes senyores en la llar, a més d'educar les criatures? Bé, elles s'encarregaven de gestionar tot el que era el servei. Estem parlant d'una època on la mà d'obra era molt barata i, per tant, hi havia moltes dones que es dedicaven al servei. Després també parlarem per què. L'educació de les dones en aquesta època era també dins de la llar. De fet, elles no tenien un accés a l'educació superior com tenien els homes, com tenien els seus marits. Elles estudiaven a casa, si tenien sort de mà de les institutrius i, si no, les seves pròpies mares. També de vegades venia alguna professora o algun professor concret. Aquestes dones aprenien, com veieu aquí, que estan tocant el piano, aprenien a llegir i a escriure, aprenien algunes nocions bàsiques de geografia, potser d'història, i una mica de música, una mica de pintura, a brodar, a fer puntes, és a dir, uns aprenentatges que el que significaven era que després elles poguessin tenir unes eines per fer més agradable les vides dels seus marits i també la vida a la seva llar. Si venia el marit amb convidats, doncs elles podien tocar el piano i cantar una mica, podien guarnir la llar amb alguna obra feta per elles. Òbviament, el que no aprenien eren totes aquestes tasques que considerem dures de la llar, cuinar, fer neteja, totes aquestes coses, com hem dit abans, hi havia unes altres dones que les feien. L'educació de les dones burgeses en aquesta esfera privada no era una educació en cap moment dirigida a convertir-les en dones educades, en dones cultes, en dones sàvies. Tota una educació dirigida a que aquestes noies tinguessin les virtuts necessàries per aconseguir un bon marit, com deien abans, un marit el més ric possible. Ara passem a comentar l'obra de Josep Duran i Riera, nomenada Hisenda Casolana. És una obra de l'any 1879 en la qual veiem una nena que cus d'una manera concentrada i tranquil·la, fixant la mirada en la seva tasca. Davant d'aquesta nena, i potser segurament davant de la seva àvia que l'acompanya, ens podem preguntar com era l'educació de les noies proletàries. Al segle XIX, a aquestes alçades del segle XIX, arribaven moltes noies des del camp a la ciutat a treballar a les indústries. En aquesta època, moltes dones que arribaven procedents del camp a treballar a les fàbriques arribava un moment que no suportaven les llargues i dures jornades de feina. Moltes noies abandonaven les fàbriques i es posaven a treballar en el servei domèstic, tal com hem dit abans, comentant l'obra de Mas Riera. Moltes també acabaven dedicant-se a la prostitució. Sabem que al segle XIX hi havia una gran demanda per part dels burgesos de prostitució de les dones, de prostitució femenina. A finals del segle XIX, la prostitució a tota Europa es va incrementar considerablement. Les noies procedents del proletariat també podien trobar altres tipus de feines, però eren feines poc cotitzades i poc valorades. Per exemple, en mercats, en algunes botigues, i si no també dins el que eren els negocis de restauració i hostatgeria, tal com abans hem vist a la cambrera que treballava darrere de la barra del Cafè de la Vila. Aquestes noies proletàries rebien una educació molt més pobra que les seves contemporànies burgeses. Òbviament, res d'escriure i de llegir. Sabem que l'analfabetisme femení en aquella època era enorme. Posant com a exemple a Espanya, l'any 1860, l'analfabetisme de les dones era del 66%. Per tant, la majoria d'aquestes noies aprenien a casa, de la mà de les seves mares o de les seves àvies, com aquest exemple que veiem aquí. Què aprenien?
doncs aprenien a portar una casa. Havien de saber cuinar, netejar, havien de saber cosir, brodar, fer punt, perquè havien de confeccionar la poca roba que tenien. També el que feien era apedaçar la roba, cuidar dels seus germans petits, és a dir, totes les feines que comportava una llar. Perquè un dels grans triomfs de la mentalitat burgesa i un dels grans triomfs de la burgesia va ser traslladar la seva mentalitat i manera d'entendre el món també a la classe proletària. Per tant, aquesta divisió en dues esferes es reproduïa també en el proletariat i les dones havien d'estar a casa dedicant-se a totes aquestes tasques. Noies de classes mitjanes podien anar a escoles. Existien escoles normalment religioses, portades per monges, on les noies s'educaven per esdevenir institutrius. Són famoses moltes històries del segle XIX, normalment en novel·les, on es narra la vida trist i sempre desgraciada d'aquestes institutrius en les seves llars dels burgesos per als quals treballaven. Una d'aquestes novel·les, la més famosa, possiblement sigui de Charlotte Brontë, Jane Eyre. Aquesta pintura de Romà Ribera i Cirera es diu Dona amb antifàs. Data de l'any 1877 i en ella veiem una noia amb un antifàs a la mà que potser està entrant o sortint d'un ball o tal vegada s'està prenent un descans entre ball i ball. En aquesta època, les festes de disfresses van ser molt populars entre la burgesia, tal com ho havien fet els nobles al segle anterior. Les festes de disfresses se celebraven encara que no fos època de carnestoltes, es podien celebrar durant tot l'any. Eren festes en les que es bevia, es ballava i sempre hi havia aquesta possibilitat dels jocs d'equívocs i d'ocultació. Els balls i les festes van ser una de les distraccions més populars de la burgesia. Les dones acudien acompanyades dels seus marits i, si eren solteres, normalment dels seus pares. També d'algun altre familiar, com podia ser una germana casada o una tieta soltera. Altres espais on les dones trobaven diversió, les dones burgeses, eren l'òpera, el teatre i alguns esports que encara estaven en un moment incipient, com per exemple l'hipòdrom. Tots aquests espais de diversió eren escenaris perfectes, aparadors, on els nois i les noies entablien conversacions. Les famílies invertien una gran quantitat de diners en què les noies poguessin trobar un marit el més adinerat possible. Sobretot les mares també es prenien grans esforços en què les noies portessin precioses indumentàries i també anessin guarnides a l'última moda. Com veiem aquí, les sedes, les gasses, les musselines, els teixits amb certes transparències i fragilitats eren els que estaven més de moda per ser utilitzats a la nit. També les noies portaven molts complements. Un indispensable era un petit bolso molt petitó on es guardava sempre un carnet de ball. Els carnets de balls eren targetes d'ivori on amb un petit llapis les noies anaven fent la llista dels nois que les havien convidat a ballar. Oblidar-se d'una invitació o negar-se a ballar estava considerat de molt mala educació i tot una ofensa pels nois. Per tant, elles havien de portar aquesta llista amb molta cura. També portaven d'altres tipus de complements, ventalls, plomes, barrets, guants i, sobretot, les joies. Les joies es van convertir en un element indispensable de la moda femenina. Portar joies espectaculars era una manera de donar a entendre
que les noies pertanyien a una família amb unes grans possibilitats econòmiques. Per tant, és el moment que aquests vestits en l'escot sempre era imprescindible un collaret de diamants i de maragdes, per exemple. Eren les gemmes més de moda. Com estem veient, en els cossos de les dones s'entrecreuaven i resolien qüestions molt importants als interessos de la nova classe social. A les noies joves se'ls imposava un celibat estricte abans del matrimoni. S'havien d'assegurar que en el moment donat el patrimoni passés a un hereu legítim. I això es va resoldre d'aquesta forma, mantenint a les dones recloses en l'àmbit privat i molt vigilades per les seves mares. Un exemple de literatura de l'època que reflecteix tota aquesta situació d'una manera preciosa serien les novel·les de Jane Austen, en les quals ella sempre explica tot el patiment que passaven les mares per trobar marits a les noies i les noies perquè havien de trobar i quan el temps passava cada cop l'angoixa era més forta. S'han fixat en la pal·lidesa de la cara de la noia. Estava molt de moda, és a dir, el cànon estètic de l'època marcava les dones molt blanques, amb la pell blanquíssima. Això, si no es tenia de naturalesa, es podia aconseguir amb pols de talc a la cara o fins i tot bevent vinagre. La finalitat era diferenciar-se de les noies de les classes més baixes. Les dones proletàries, com que estaven al carrer o treballaven al carrer i es movien i havien de sortir, comprar i fer moltes tasques, doncs elles sí que es posaven amb la pell més fosca. I això era una de les coses que les noies burgeses no es podien permetre. Per això, quan sortien a passejar a un parc, pel carrer, havien d'anar sempre amb una ombrella molt coqueta que feia joc amb tota la resta de la indumentària. Per cert, les noies proletàries també tenien aquest estrès, diríem, aquesta pressió cultural de trobar un marit. Elles els podien conèixer en balls populars, en fires, anant al circ, per exemple, però, com veiem, era una vida molt semblant a les noies burgeses en aquest sentit, guardant també aquest celibat estricte, però amb molta més feina i, òbviament, sense diners. Aquesta pressió sobre els cossos de les dones va comportar que moltes dones i noies burgeses recloses a la llar en tot el temps que tenien van començar a adonar-se que les seves vides els hi feien petites. Eren dones intel·ligents, curioses, amb ambicions, que mica en mica se n'adonen que aquesta vida no és la que elles volien. I a poc trobarem dones que comencen a reivindicar poder intervenir en l'espai públic. D'aquí, d'aquesta llar burgesa, d'aquestes dones burgeses, és com històricament sabem que va néixer el moviment d'emancipació femenina. Aquesta peça de Carlos Vázquez Úbeda es diu Nenes en bicicleta i data del 1900. Entrem així al segle XX. Aquestes dues nenes que avancen, no sense esforços, sobre la neu en el que diríem un tàndem, una bicicleta doble, són unes nenes que no sembla que vinguin de l'escola o vagin cap a l'escola, no porten cap objecte amb elles, però sí que les seves robes d'abric, els seus tocats i, sobretot, la posició d'una bicicleta ens la situa també en una classe acomodada. Una classe triomfant que encarava el nou segle amb moltes il·lusions i una sensació d'èxit. L'artista ha tingut una sensibilitat molt, molt acurada per treballar una gamma cromàtica molt restringida que de seguida ens trasllada a aquest ambient invernal. Tot i que la bicicleta és una invenció de començaments del segle XIX, no és fins als últims 15 anys del segle que es va comercialitzar. De seguida va tenir molt d'èxit i els fabricants competien entre ells encarregant els seus cartells als millors dibuixants de l'època.
Els cartells anunciants bicicletes van envair les façanes de les ciutats. La bicicleta es converteix en tot un símbol de la vida moderna, en tot un símbol d'aquesta atmosfera d'inicis de segle. Les dones van veure la bicicleta com un mitjà de transport més fàcil i més accessible per a elles, no amb tot el que comportaven els carruatges de cavalls. Moltes d'elles es van comprar una i van obtenir una llibertat de moviments, de circulació, de desplaçament que mai abans havien tingut. És a dir, que la bicicleta va contribuir no poc a la consecució de més llibertat i igualtat per a les dones. De tota manera, es van trobar amb alguns inconvenients. La indumentària. La roba que portaven les dones en aquella època, les faldilles llargues, armades amb enagos, les cotilles ajustades, tot això impedia conduir bicicletes de manera còmoda i àgil. Algunes dones que estaven cada cop més vinculades al moviment d'emancipació femenina, van començar a pensar com podien modificar aquesta roba. La més famosa avui dia és Amelia Bloomer, una dona estatunidenca que va crear el que podíem dir els primers pantalons per a les dones de la història. Amelia Bloomer va tenir la idea de fer una mena de bombatxos ajustats als turmells que eren ideals per anar en bicicleta. Aquests pantalons, que se'ls va anomenar els bloomers, no van tenir en el seu moment gaire ressò. De fet, Amelia Bloomer el que va recollir van ser moltes crítiques, escarni públic, però sí que unes dècades després es va veure que aquests bloomers eren ideals per muntar en bicicleta, com els que porten aquestes nenes. A mi, particularment, aquesta obra em recorda molt a la novel·la Donetes, de Louise May Alcott. Segurament, o llegint-la o a través de les múltiples versions cinematogràfiques, aquestes nenes els hi recordaran això. Josephine, aquella noia que volia ser escriptora i que es rebel·lava davant de la situació de justícia i també poc equitativa de les noies amb els homes. Per acabar el comentari, m'agradaria reflexionar sobre que aquestes dues nenes, avançant amb certes dificultats, es poden convertir en una magnífica metàfora del que serà la vida de les dones al segle XX. Dones que conduiran la seva pròpia vida. Aquesta pintura de Josep Berga i Boada de 1905, Dona a la terrassa d'un cafè, ens posa davant el que era el paradigma de la dona emancipada. Dones que es van dir en aquell moment la nova dona, la dona moderna, eren dones que ja no temien per la seva reputació si tenien ganes de seure en una terrassa totes soles a prendre una copa. Aquesta dona, asseguda a l'aire lliure, prop del mar, ja no necessita ningú ni que ningú li digui el que ha de fer per gelar tranquil·lament de la vida i disfrutar i gaudir d'aquests petits moments que la vida ens proporciona. Òbviament, no totes les dones feien aquestes coses, però com en totes les èpoques sempre hi havia persones que anaven al capdavant i d'aquesta manera canviaven costums i mentalitats. A començaments del segle XX veu el que anomenem la segona onada del moviment feminista. Havia començat anys enrere i, tal com parlaven abans, va ser un moviment que va néixer dins l'esfera femenina burgesa. Dones d'aquesta classe social van començar a trobar-se entre elles, a parlar, a escriure, a fer xerrades i, mica en mica, com deien abans, comencen a veure que aquesta vida que la societat els hi tenia destinada no eren el que volien. Mica en mica, es comencen a organitzar en moviments i, inspirades en el que va ser el moviment socialista, també en els moviments anarquistes,
comencen a fer mítings, a repartir volants, a pegar cartells, és a dir, passen a l'acció. Es van inspirar molt en el moviment obrer i d'aquesta forma es van trobar amb les dones proletàries. És a dir, que quan les dues grans consecucions d'aquesta primera onada feminista, que van ser el dret al vot i a l'educació, quan s'aconsegueixen en diferents moments, depèn dels països, sempre trobaven burgeses i proletàries unides. Aquesta segona onada del moviment feminista, moltes i molts de vosaltres la coneixereu amb el nom de sufragisme. És cert, demanaven el vot, però com he dit abans, i per a mi més important, és que demanaven el dret a l'educació de les dones. Ja no volien continuar estudiant a casa d'aquella forma tan precària, amb aquesta educació tan superficial de la que abans parlàvem. Aquestes dones comencen a demanar escoles, comencen a demanar poder ingressar en l'educació superior, en també les educacions mitjanes, i volien tenir la mateixa preparació que els homes. Moltes d'elles, mica en mica, interrompen en l'esfera pública i d'aquesta forma es comencen a obrir petits espais de feines que, encara que sí, és cert, van ser en un primer moment molt feminitzades i poc valorades, ja era un gran començament. Em refereixo a feines com secretàries, infermeres o mestres, per exemple. Mica en mica, també, les dones van començar a accedir als espais d'educació. Algunes universitats van obrir les seves portes, també a les acadèmies d'art. Les acadèmies d'art fins al segle XIX, tot i que la història de les acadèmies comença al segle XVIII, doncs, com deia, fins al segle XIX les acadèmies d'art no van deixar entrar noies ni com a alumnes ni com a professores. El motiu que normalment es donava és que l'assignatura principal dels ensenyaments acadèmics era el dibuix al natural. Es considerava indecent que una noia veiés un cos nu i encara molt més immoral si estava al costat dels seus companys nois. La solució va ser molt fàcil, doncs mira, que no vinguin noies a l'acadèmia i d'aquesta forma no tindrem aquests problemes. Però, tal com dèiem, la força cada cop més forta d'aquesta onada feminista va fer que les acadèmies també haguessin d'obrir les seves portes. Es comencen a fer assignatures dirigides únicament a noies. Per exemple, a la nostra acadèmia, a Catalunya, l'Escola d'Art i Oficis La Llotja, obre algunes assignatures dirigides només a senyoretes, on les professores també eren dones. Aquestes assignatures normalment eren dibuix aplicat a les arts decoratives, però d'aquesta forma ja va ser un inici en el qual les dones podien també accedir als ensenyaments artístics. A països europeus, però fonamentalment a París, comencen també a obrir-se acadèmies que deixaven entrar de manera sense restriccions, lliure, a les alumnes. Estic pensant en el cas de l'Acadèmia Julian o l'Acadèmia de la Grande Chaumière. Moltes noies arribaven a París d'arreu d'Europa i també d'Amèrica a estudiar en aquestes acadèmies. Aquí tenim el cas d'una artista polonesa, de Mela Mutter, que va formar part d'aquest ambient d'avantguardes parisenques. Mela Mutter va exposar a la famosa Galeria del Mau de Barcelona, on va tenir la seva exposició individual i també va fer algunes estades a Girona. Aquí ens va deixar dues obres, una d'elles la tenim aquí al Museu d'Art de Girona, que es diu El riu Onyar. Tenim aquest magnífic
paisatge fet en un llenguatge plenament avantguardista i acabem aquest recorregut a les sales del segle XX amb el que és ja una dona avançada, emancipada, moderna i sobretot una dona creativa. A Catalunya també vam tenir artistes emancipades, com és el cas de Lluïsa Vidal, de Lola Anglada, de Pepita Teixidor, i després també moltes escriptores, per exemple, Carme Karr, que va fundar la famosa revista Feminal, o Dolors Monserdà i Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert. Acabem aquí aquest recorregut per la història de les dones en el segle XIX i començaments del XX a través d'obres pictòriques precioses que estan aquí en el Museu d'Art de Girona.